Molt bon dia a tothom i sigueu, abans de res, doncs, benvinguts a la seu de la Generalitat a Girona, que com sabeu aquesta seu agrupa doncs, a tots els departaments de la Generalitat en un únic edifici i això fa doncs, que puguem impulsar un model propi, no? Que en diem el model Girona, que jo crec que doncs, ens permet generar moltes complicitats i moltes economies d'escala. Per tant, doncs, sigueu benvinguts en aquesta jornada de prevenció i mediació comunitària que organitza el Departament de Justícia. Donar doncs, també la benvinguda a les persones que m'acompanyen, que són doncs, la Viviana Segura Cros, que és la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació especialitzada al Departament de Justícia, el senyor Joaquim Claveguera Vilà, que és el director general d'execució penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, i també doncs, a la Isabel Ruiz, que és la directora de Serveis de Justícia d'aquí de Girona. No? Bé, jo d'una forma molt breu doncs, faré aquesta introducció a la jornada. La primera cosa que vull fer és agrair al Departament de Justícia que faci aquesta jornada anual de forma descentralitzada. Jo crec que això és positiu perquè, primera, permet conèixer més directament la realitat del territori i alhora doncs, facilita molt la participació, tot i que les comunicacions han millorat molt, sempre és això, no? Més fàcil la participació. I d'altra banda, jo també entenc que és un reconeixement a la implicació que des de Girona s'ha fet en la difusió i promoció doncs, d'aquest programa de suport a la prevenció de la delinqüència juvenil i a la mediació comunitària. De fet, ara em passava en una estadística, més de 21 municipis de les comarques gironines doncs, hi han participat de forma sovintejada al llarg d'aquests 10 anys. No? Crec que també es dona una circumstància que és que avui doncs, coincidint amb aquesta jornada això, no? I després he vist també doncs, en el programa de la jornada d'avui que abans de la taula rodona hi haurà una mena de presentació d'aquesta dècada del programa de prevenció. De la prevenció. Pràcticament en tots els àmbits de la vida doncs, i d'àmbits ben diferents, doncs, la prevenció és el que s'imposa. En l'àmbit de la seguretat, de la salut, en fi, de la indústria mateix, del treball, la prevenció és la paraula diguem-ne, que més s'utilitza perquè allò, que és molt millor prevenir les coses que després intentar-les atacar doncs, quan els fets s'han produït. No? Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que també s'ha de posar en valor aquesta visió que va haver-hi fa 10 anys, perquè tot el concepte de prevenció és relativament recent i, en canvi, doncs, ja fa 10 anys, quan es va decidir el govern de Catalunya tirar-ho endavant, doncs crec que aquesta visió de futur ja la va tenir. Per tant, doncs,
òptica preventiva, que vol dir diàleg, que vol dir raonament, que vol dir mediació, que vol dir respecte mutu, que vol dir convivència i que, en definitiva, vol dir pau social. I en uns moments en els quals, doncs, malauradament, estem tenint des de fa pocs dies doncs, un problema greu com el que hi ha hagut i que cobra tants interrogants aquest atemptat a París, doncs, que veiem que al darrere de tot això probablement hi ha una manca de prevenció important a l'hora d'atendre determinats col·lectius. No? Bé, dir també doncs, ja per acabar que les comarques gironines també hem estat especialment sensibles a la conflictivitat social relacionada amb els joves. De fet, fa tres anys, des de la delegació del Govern de la Generalitat, vàrem crear la Comissió Tècnica de Coordinació Institucional per la Prevenció de la Conflictivitat Juvenil. Això forma part d'un treball més ampli que s'iniciarà, si no recordo malament, fa 15 anys, en altres àmbits i que, per tant, doncs, una certa experiència també pràctica la tenim. Bé, per part meva res més, simplement desitjo que aquesta jornada d'avui, tal com ja es pot deduir del programa que jo crec que s'ha triat i s'ha triat molt bé, serveixi per això, no? per compartir experiències, per reflexionar, per afavorir l'intercanvi, per continuar teixint complicitats entre professionals de les diverses administracions i serveis i espero i desitjo doncs, que sigui molt profitosa, perquè si ho és, doncs, voldrà dir que també serà positiva per als joves i per la societat en general. Res més, moltes gràcies i bona jornada per tots plegats. Gràcies. Si us sembla, doncs ara passaríem la paraula a la Viviana Segura, que és, com he dit abans, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que ha arribat una mica amb la llengua fora perquè es veu que s'ha fet una mica d'embolic aquí a l'entrada en l'edifici que no sabia massa per on entrar. Per tant, doncs, Viviana, quan vulguis, endavant. Gràcies. Gràcies, Eudald. Bon dia a tots i a totes. Bueno, en primer lloc, dir que per mi és una satisfacció no només estar aquí, sinó veure com està l'auditori de ple. És evident que la mediació com a tal és un tema que està en boga, però és un tema realment important per resoldre conflictes entre les parts de tot tipus, conflictes de tots tipus, sense haver d'anar als jutjats. Per tant, jo sóc de les persones que creu totalment en la mediació i que, per tant, penso que són boníssimes aquest tipus de jornades i, per suposat, de treballs com el llibre que avui es presenta per fomentar la mediació com eina per resoldre conflictes. És una satisfacció pel Departament de Justícia i, per suposat, pel centre del qual soc directora, estar aquí una altra vegada fent aquesta formació que és feina i funció del centre i fer-la de forma descentralitzada. Tenim molt clar, tant el conseller com el govern, com jo com directora, que la formació ha d'arribar a tots els puestos. No ens podem quedar a Barcelona, on està la seu del centre, sinó que és importantíssim donar formació i fer jornades arreu del país. Per tant, per mi, tot i que m'he fet un embolic a l'hora d'entrar, perquè he anat per la primera porta en lloc d'aquesta, estic encantada de poder estar aquí presentant aquesta jornada. El programa de mediació, haig de dir que realment Girona ha tingut un gran interès. Com deia el delegat, són molts i moltes els municipis que han sol·licitat l'assessorament del Departament de Justícia a través del programa de mediació i de prevenció i mediació comunitària. Entre d'altres, i no vull que ho prenguin com a
exclusiu o tancat, sinó que entre d'altres hi ha municipis de envergadura que han demanat o que han fet actuacions de molta envergadura aquí a Girona, com poden ser Palafrugell, Lloret de Mar, Santa Coloma de Farners, Platja d'Aro, Ripoll, etc. Dic, insisteixo, que aquells que no he anomenat no vol dir que és que no hagin estat interessats en programes de prevenció i mediació. Per tant, en aquesta jornada el que volem fer és presentar un ventall d'experiències del territori gironí com a mostra de bones pràctiques, experiències generades pel programa. Volem retre homenatge a la riquesa i al dinamisme del teixit local de Girona, que en fa un territori punter en l'àmbit de la prevenció amb joves. És també una satisfacció per mi pel contingut específic de la jornada, que és un bon reflex del treball que feu cada dia com a equips especialitzats promovent la mediació com a eina preventiva per a la gestió del conflicte amb joves en l'àmbit local. Em consta que després de 10 anys de treball, a vegades dur i exigent, a vegades ingrat, heu sabut traslladar aquests principis de creença ferma amb la mediació que promou i defensa el Departament a l'àmbit local, tot i fent partícipes dels diversos i múltiples actors que intervenen. Per últim, dir que és realment una satisfacció la presentació d'aquest llibre que porta per títol Teixint complicitats, metodologies de suport a la prevenció, del qual, tal com ja dic en el pròleg del mateix, és una bona i oportuna publicació pel que aporta d'eines i reflexions per promoure la prevenció i l'impuls de la convivència entre ciutadans en aquest àmbit de govern, el local que es distingeix per la seva proximitat a la ciutadania. El llibre, coordinat per Anna Nogueras i Robert Jimeno, del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, ofereix a tots els que treballen en conflictes amb joves i han de gestionar-los en l'àmbit local unes eines que s'han mostrat útils per obrir noves vies d'intervenció a la tasca comunitària per teixir complicitats entre tots els actors implicats. I una manera molt gràfica de mostrar aquesta feina és d'aquesta manera, fent actes i jornades d'aquest tipus, que al final és la forma més intel·ligent de teixir vincles productius amb actors de diferents nivells institucionals i territorials implicats, càrrecs electes, tècnics i professionals de les diferents àrees d'intervenció, benestar social, cossos de seguretat, joventut, educació, esports, lleure, salut, immigració, urbanisme, treball, participació ciutadana, justícia, etc. En definitiva, el que es tracta és d'apropar a la ciutadania, i per això també estem aquí, per apropar a tothom eines com la mediació i per enfortir precisament la seva utilització. Moltes gràcies i benvinguts a aquesta jornada. I té la paraula, doncs, ara, com he dit abans, el director general d'Execució Penal de la Comunitat i de Justícia Juvenil, el senyor Joaquim Claveguera. Sí. Delegat al govern, regidor, regidora, regidor de l'Ajuntament, directora del Centre d'Estudis, directora territorial, forces de seguretat, Mossos, policies municipals,
companys, companyes, amics, amigues, perquè al final després ja quasi bé ara farà 5 anys que vaig accedir al càrrec de director general, doncs amb molts de vosaltres ens hem anat veient, hem treballat conjuntament i per tant doncs ja sí que podem dir que ens hem vist moltíssimes vegades i que hem coincidit en molts d'aquests actes. M'agradaria fer una mica d'història del que ha sigut aquest programa de prevenció i mediació comunitària. Recordo quan vaig accedir al càrrec allà al gener del 2011, la Montse Cima em va venir, em va explicar tot el que es feia des del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic i em va parlar de que hi havia aquest programa, que era un programa doncs, que en què consistia, que hi havia dos professionals, el Robert i l'Anna, doncs, que es dedicaven a allà on eren cridats per part d'autoritats municipals, per cossos de seguretat, doncs, donar o explicar aquestes eines que després ells podien aplicar com a professionals amb la resolució de conflictes o amb la prevenció de conflictes. I bé, vaig anar-hi entrant amb el tema i vaig veure doncs, que en el seu moment doncs, aquí hi havia hagut una aposta per part del govern de la Generalitat d'anar més enllà una mica de les funcions que tenien encomanades. És a dir, si vosaltres veieu doncs, el càrrec director general, execució penal a la comunitat i justícia juvenil, dintre de les funcions, doncs, bàsicament és en el moment en què s'ha produït algun tipus de delicte, ja sigui en l'àmbit d'adults o en l'àmbit de justícia juvenil, i la intervenció a posteriori de la comissió d'aquest delicte per una resolució judicial, ja sigui en un període d'instrucció del procediment o per executar la sentència. Per tant, el fet de que volguéssim incidir en una àrea de prevenció anava molt més enllà de les funcions que tenia encomanada el Departament de Justícia dintre de tot allò que correspon a l'execució de penal, que bàsicament doncs, és la Direcció General de Presons i la direcció que tinc jo a l'honor de dirigir. Aquest programa que es basava en aquesta prevenció de delictes, en aquesta, el poder veure on podia haver-hi un conflicte, intentar-hi incidir davant i utilitzant l'eina de la mediació abans que es produís el delicte, ha donat els seus fruits, que podem comptar amb el número d'ajuntaments que en aquest moment doncs, estan acollits en aquest programa de prevenció, amb totes aquestes actuacions que s'han fet, però també ha anat més enllà, perquè ha fet que tota la institució es vagi impregnant d'aquesta cultura de la mediació, de la prevenció comunitària i ha fet que es anés estenent com una taca d'oli més enllà de l'àmbit pel qual havia sigut creada. És un procés en el qual no hem de dir que és únic a Catalunya, és un procés que a tota Europa en aquests moments doncs està, no? Dintre de l'àmbit d'execució penal, cada vegada es parla més de justícia restaurativa i en aquest àmbit és en el que ens hem de cenyir com a futur de qualsevol tipus de resolució de conflictes, sense oblidar, evidentment, els que tenim, perquè sempre existirà una execució de mesures penals amb un grau o nivell de contenció, perquè no tindrem mai una societat utòpica. Però sí que és cert que podem dir que nosaltres, com a govern, hem sigut pioners des de fa 10 anys i com a país també ha sigut una fórmula en la qual va molt lligat el tarannà de la gent que viu a Catalunya d'intentar resoldre els conflictes per via del diàleg, per via de la mediació, per poder entendre'ns. I això ha fet que hi hagi tota una sèrie de professionals doncs, que s'hagin anat imbuint amb quines tècniques s'ha de fer. El present que tenim avui en dia respecte a aquest programa, insisteixo, crec que és de molt, molt, molt exitós. Les valoracions que es fem amb les memòries anuals del Departament de Justícia doncs, tenen la incidència. En preguntes parlamentàries doncs, et pregunten per aquest programa i cada vegada doncs, es coneix més. Per part de les associacions, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya, també tenen com una de les bases i informen a tots els seus municipis associats de la possibilitat d'accedir i nosaltres també fem una activitat de donar a conèixer a totes les entitats que puguin estar interessades doncs, la possibilitat de que nosaltres anem a formar el seu personal amb aquestes tasques de prevenció i de mediació comunitària.
No solament tenim un futur, un present que sempre pot ser millor, sinó que per part del departament l'aposta de futur per aquest programa de mediació i de prevenció comunitària això ha sigut. Si mirem els pressupostos d'aquests dos últims anys, en els quals han sigut anys de contenció pressupostària molt dura, i qualsevol d'ells els mira, veu que per part de la Direcció General i per tant del Departament de Justícia, allà on hi ha hagut un augment pressupostari, justament ha sigut amb tot allò que és mediació, prevenció i mesures penals alternatives. S'ha reduït amb tot allò que pot haver sigut de pròpia execució penal amb centres de justícia juvenil, en el cas de la meva direcció, i on hi ha hagut un augment pressupostari ha sigut amb totes aquestes altres fórmules. És d'esperar que continuem amb aquesta línia, així està treballat, aquest és el compromís del conseller del Departament de Justícia, del conseller de Justícia, i espero que en aquests pròxims anys aquesta línia que està engegada des de fa 10 anys i que ha sigut una línia continuista i d'aposta per aquesta fórmula, doncs segueixi així endavant. Res més, desitjau-vos que sigui una jornada profitosa i donar-vos les gràcies per la vostra assistència i per l'interès per aquest programa.